Jo vaig amb mi, un conte de la gran escriptora Raquel Díaz Reguera. M'agrada Martín, m'agrada Martín, m'agrada Martín. Estic enamorada d'un nen de la meva classe que es diu Martín, però ell mai em mira. Ho sé perquè quan el veig em pica el nas i l'estómac em fa pessigolles. La meva amiga Lucía m'ha dit que no em queda bé el cabell recollit. Per això, avui m'he tret les cues, però Martín no m'ha mirat. La meva amiga Anna m'ha dit que potser m'hauria de treure les ulleres. I igual, sense les meves cues i sense les meves ulleres, Martín em mirarà. M'he tret les ulleres, però Martín no m'ha mirat. El meu cap comença a buidar-se d'ocells. Els veig aixecar el vol i allunyar-se. El meu amic Lluís diu que per què no provo a treure aquest somriure de la cara. Estàs segur que sense les cues, sense les ulleres i sense el somriure, Martín per fi em mirarà. He deixat de somriure, però Martín no em mira. Lola m'ha dit que potser és per les meves pigues. Ella creu que sense les meves cues, les meves ulleres i sense les meves pigues, Martín em mirarà. Avui he anat al col·le sense les meves pigues. M'he posat maquillatge a sobre per tapar-les, però Martín continua sense mirar-me. Potser és per les meves ales. Sense les cues, les ulleres, les pigues, calladeta i sense les ales, potser així Martín em mira. Avui he anat al col·le sense les meves ales i sense les meves cues, sense les ulleres, sense les pigues i sense les meves paraules. I Martín, sabeu què? Per fi m'ha mirat! Sí, ho he aconseguit. Per fi Martín m'ha mirat. Però ara sóc jo la que no es veu. On són els ocells del meu cap? L'he dit a Lluís que m'encanta el meu somriure. L'he dit a Lola que m'agraden les meves pigues i el maquillatge em molesta. I l'he dit a Marcos que m'agrada molt parlar. I m'he dit a mi mateixa que sense les meves ales no sóc jo. Les meves ales són com els ocells del meu cap. Ara sí que jo vaig amb mi. Em miro i em veig. Tinc ales. Estem disposats i disposades a canviar el que més ens agrada de nosaltres mateixos per agradar als altres? Creieu que val la pena? Jo crec que no. Ara agafa un full i un llapis i escriu o dibuixa el que més t'agrada de tu. Després ho envies a l'escola. Però el més important és que t'ho enviïs al cap i al cor. I ho recordis per sempre, què és el que més t'agrada de tu, i recorda, no ho canviïs mai per ningú. Molts petons!